El Rem Arenys va néixer de la trobada d'uns quants amics d'aquí d'Arenys, d'anar per la Costa Brava amb caiacs i així. Van veure que a la Catalunya Nord tenien les embarcacions, ho van provar, els hi van deixar una embarcació per venir aquí i a partir d'aquí el club va anar creixent. El primer llagut que va tenir el club va ser el Tallaferro i a darrere d'aquests han anat vinguent les altres embarcacions. Els portem tots de cop, agafem 3 i 3, 3, 2 i els portem, ja està. Estan ben molls. Manetes les fes Sí, jo he portat tot cap allà. He fet la barca i ja l'he baixada. Sí, mira, vols agafar, vols posar... Les veteranes muntem en la barca i els veterans la recullen perquè venen després de nosaltres. El club està obert a tothom que vulgui participar, som un club de socis. Cada any els socis varien perquè hi ha entrades, hi ha sortides. Està obert a tothom, des dels 18 anys fins al més vell que tenim ara, potser deu tenir uns 70. I tothom rema. Vull dir, tothom té el seu grup i tothom participa. Favor enrere i va, i gires en segona direcció. Va. A favor i va. Marxem. Ràpid i lent. Avui farem com l'altre dia, 20 minutets, 20-25 minutets a ritme de 18 calades per minut. Anem a boia. Favor. Ja. Va. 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 Soc Joan Major, president del Club de Pesca Mar Esport. Ha sigut un club sense ànim de lucre, un club social, molt vinculat al poble i amb totes les entitats d'Arenys, perquè creiem que és el millor que tenim. Estem molt aficionats a la pesca, som un gran club de pesca, tenim grans pescadors aquí al Mar Esport, hem sigut campions del món, estem a tots els campionats d'Europa, d'Espanya, tant de barca com de fondeig, com de canya. Vull dir que som un club molt actiu. Ara farem una volteta en barca per veure Arenys des de mar, que és preciós. Tenim una vila que és marinera 100% i amb una gran afició a la pesca i a l'esport deportiu. Ja vas bé, Vicent, ara farem una volteta per aquí al port i llavors sortirem per veure tota la riera d'Arenys, perquè veiem des de la mar, que és fantàstica. Amb aquesta barqueta anem a pescar. Ens anem a pescar molts de dies, sortim a les 4 del matí i tornem a les 5 o 6 de la tarda. Quan fem concursos, hi ha concursos que és per tirar a l'aigua una altra vegada, per sobreviure el peix, i hi ha concursos que no, que es pesca i es queda el peix i llavors és per beneficència. Peix que es agafa, es pesa, els campionats que siguin, i llavors es fa per beneficència. Aquí tenim aquestes barques, que aquesta barca es va acabar a la Tonyina, però com que aquesta setmana ha durat molt mal temps, no surten perquè passen 3 i 4 dies a la mar pescant la tonyina. Tinc en compte que els conec a tots els pescadors i tots els pescadors em coneixen a mi. Tota la vida he estat aquí a Arenys. L'equivocació de molta gent que va a la mar és que es posa de cantó el neatge i llavors quan els hi entra l'aigua es bolquen.
sempre tenim d'anar de proa al mal temps, perquè així es domina més el barco. De l'altra manera, no el domines tu el barco, es domina la mar, sempre. Aquest és el Sirius, aquest té 100 anys, aquest barco té. Vull dir, això és un carret elèctric, clar, pesquem amb 250 metres de fons, 300, fins a 600 metres hem pescat de fons. Llavors, clar, no tens d'estar fent tota l'estona amb la manivela. Aquí apretes el botó aquest i et puja sol de la canya. És que avui dia és molt difícil tindre unes instal·lacions com tenim aquí nosaltres, aquí al Mar Esport, amb marraments, amb 160 marraments i 20 d'Austerifat i els altres com de propietat executats. I estem amb la concessió a les mans per renovar-ho una mica, per fer-ho una mica més modern, perquè tothom en gaudeixi molt més del poble d'Arenys i totes les entitats que vulguin aquí. Fem havaneres, fem sopars socials, fem cantar d'havaneres, fem un concurs a la festa major per canalla, els fem pescar aquí. Crec que és un club molt actiu i que fem molta cosa per tot el poble i per tota la pesca.